No sempre és fàcil desxifrar les factures que ens arriben a casa. Vocabulari tècnic i un munt de números poden fer ballar el cap a més d'un consumidor. És per això que es recomana informar-se dels diferents conceptes que es mostren en cada factura i aprendre a identificar-los i entendre'ls correctament. En el cas de la factura de la llum, hi ha un conjunt de dades bàsiques que sempre és aconsellable comprovar. En primer lloc, a la part de dalt a la dreta trobarem les dades referents al titular del servei. Per altra banda, a la part esquerra veurem el resum de la factura, on hi consten la data, el període de facturació i l'import total, a més de l'historial de consum en forma de gràfic. Altres dades que haurem de revisar són les referents a l'import detallat de la factura. Entre elles trobarem la quota fixa, que depèn de la potència que tinguem contractada, el consum, al qual es correspon al càlcul de la diferència entre l'última lectura real i la lectura estimada, i per últim, l'import total. Tinguem en compte, però, que des de l'1 de juliol del 2010 l'IVA va augmentar en 2 punts, sent el nou tipus impositiu del 18%. És important saber també que, tot i que la factura de la llum sigui mensual, les companyies elèctriques només estan obligades a fer la lectura del comptador cada 2 mesos. Per tal d'evitar-nos sorpreses, des de l'Associació de Consumidors CUS es recomana aquesta senzilla solució. La facturació és mensual, però hi ha que tenir en compte que una és estimada, un mes és estimada. Nosaltres aconsellem, per evitar sorpreses o possibles censurs amb l'import, doncs que cada mes el consumidor truqui a la seva companyia elèctrica, hagin vingut o no a revisar i a prendre nota de la lectura, per informar-los de quina és la lectura que ell transmet a la companyia i s'ho anoti, perquè després això és el que li servirà també de contrast amb la factura que li enviaran. Abans de pagar, però, és important revisar tots els conceptes de la factura. Si detectem irregularitats continuades, podem demanar una verificació del comptador, però s'ha de tenir en compte que té un cost pel consumidor. En cas que el consumidor detecti una variació considerable del seu consum o consideri que aquest és irregular, sempre es pot demanar una verificació del comptador, això vol dir una comprovació del correcte funcionament del mateix, i en cas que de les proves efectuades es desprengui que no funcionava correctament, sempre es pot demanar a la companyia que faci una refacturació dels consums. Malgrat això, si no estem d'acord amb algun dels imports, és recomanable fer una reclamació oficial. Això és important perquè si no ho fem, la companyia podria tallar-nos el subministrament, sempre però a partir de 2 rebuts o factures impagades que no hagin estat objecte de reclamació i que ens hagin donat un termini no inferior a 10 dies hàbils per pagar-los. Finalment, la companyia està obligada a comunicar prèviament aquest tall a l'usuari o a usuaris afectats. Un altre supòsit d'interrupció es dona en els casos de realització de treballs a la xarxa. En aquest cas, l'empresa ha d'avisar els usuaris amb una antelació de 48 hores mitjançant cartells informatius. Per més informació, podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.